I ara què? Com entrem? Doncs així de fàcil, aguanta. Tot això necessites per escoltar cacofonies? Tot això i més. I no són cacofonies, són psicofonies. Has sentit aquest soroll? Espera, que poso això a màxima potència. Esperits! Veus com existeixen? Va, Martí, anem, seguim-lo.
nosaltres? Què feu aquí? Estem buscant una wifi. Esperits, esperits. Gent com vosaltres ja me la conec, no trobareu res aquí. Que no trobarem res, i això què és? Hi ha una llegenda que diu que aquí hi ha un esperit que apareix cada nit, però jo no l'he vist mai. Això és mentida. Doncs jo diria que l'acabo de veure. Que els esperits no existeixen. Va, anem a veure què hi ha. Esperits, esperits. Mireu, jo trucaré a la policia. Vosaltres val més que marxeu, que aquí no hi ha de fer res. Vinga. Va, marxem, marxem. Creus que s'ha enfadat gaire al veure'ns aquí? No ho sé, però la policia ens podria detenir si ens troba aquí.